És l'alegria de les jugadores del futbol sala del Club Natació Caldes, que aquest dissabte es van imposar la pròrroga al Joventut d'Elx per accedir així a la final dels play-offs d'ascens a la màxima categoria del futbol sala espanyol. Una alegria més que justificada per un equip que es plantava aquests play-offs com la ventafocs del grup i que ha aconseguit un pas endavant històric per l'entitat. Les calderines van sorprendre l'Elx a la primera meitat amb un gol que posava de cara a l'eliminatòria. Ens va costar moltíssim poder fer el nostre atac per la gran defensa de l'Elx, però vam estar molt bé en defensa, molt segurs, no vam patir gaire i en una pressió ben feta vam poder fer l'1-0 i vam marxar al descans guanyant, però amb la sensació de que tenien que fer alguna cosa més en atac per poder treure aquest partit, perquè sabíem que l'Elx apretaria. A la represa, el Joventut d'Elx va premar l'accelerador i, tot i la gran actuació de Claudi Hernández sota pals, el conjunt valencià aconseguiria igualar el marcador i enviar el partit a la pròrroga. Un temps extra que va posar a prova l'ambició de l'equip de Javi Reyes, que mai va perdre-li la cara al partit i que va aconseguir un gol per la història del club just abans del final. Ningú vol perdre la pròrroga, no arrisques gaire. Nosaltres vam continuar a jugar amb aquesta opció de jugar amb el pivot per no córrer gaire riscos. I a falta de 30 segons l'Adriana va poder fer l'1-2. Vam tenir una de 5 que vam poder tapar-la i vam aconseguir el pas a la final. Ara el futbol sala Club Natació Caldes jugarà la final d'aquests play-offs a Saragossa i davant l'equip local d'Intersala Promeses. Una final que tindrà lloc el dissabte que ve a les 8 del vespre al pavelló La Granja de Saragossa i que es disputarà a porta tancada.